La xifra d'adolescents amb trastorns en la conducta o en els hàbits alimentaris creix molt. A banda dels tractaments per combatre'ls, també hi ha fórmules que utilitzen la relació amb els animals. La Fundació Institut de Trastorns Alimentaris ho experimenta en una prova pilot amb els gossos de la Societat Protectora d'Animals de Mataró. Es retroben amb els gossos després d'una setmana. Són joves amb trastorns de conducta i en l'alimentació que estan ingressats a l'Institut de Trastorns Alimentaris de Cabrils. Han d'estar una hora pendents dels animals i els han de fer creure. D'aquesta manera treballen la seva autoestima, l'autocontrol i la paciència. El veure que estàs fent alguna cosa de profit i que hi ha resultats, perquè els gossos en aquest cas te donen resultats, perquè veus el canvi i com progressen i tot això. Es poden treballar aquestes dificultats dels joves mitjançant el que seria aquesta eina terapèutica que en definitiva és el gos. Si le enseñas el premio, te lo va a pillar. Es muy listo, pero tú eres más. ¿Vale? En Víctor és hiperactiu i fa setmanes que treballa amb en Pomodoro, un gos molt actiu i difícil d'ensinistrar. Assegura que estar amb l'animal l'ha fet controlar els seus propis límits. El gos té el mateix que jo, val? I llavors ja el gos, el que jo li dic, m'ho aplico a mi. Treballem des de la tolerància a la frustració, a través de les ordres que es tenen que donar als animals, el controlar els límits, les ordres. Al final de cada sessió arriba el moment del passeig, en què els joves han de demostrar que controlen el gos i en aquest cas són ells qui donen ordres de conducta. Saben que si els gossos fan cas, tindran més opcions de ser adoptats.